És un dels punts calents del Pla General de Palma. Aquestes 10 hectàrees de sòl rústic ubicades a Son Sardina passaran a ser urbanitzables. Son Sardina té 2.800 habitants. Aquest nou urbanitzable preveu de l'ordre de 400 nous habitatges amb 1.000 i escaig habitants més. No pot ser. Això ens altera com a poble. És una de les al·legacions que haurà d'estudiar la Regidoria d'Urbanisme. L'Associació de Veïnats de Son Sardina reconeix que si s'ha de créixer haurà de ser en aquests terrenys, però posa dues condicions damunt la taula. Progressivitat i després la densitat. També el creixement urbanístic és el cavall de batalla de l'Associació de Son Quint. El Pla General se presenta com a verd, però nosaltres realment el que deim és que el Pla General el que fa és assaltar la muntanya, assaltar el medi ambient i trasllada més del 50% de les noves construccions allà on el metro quadrat és més que Son Vida, Son Quint. No només tornen a demanar la creació del Parc Natural de Ponent per preservar la Serra de Naburguesa, sinó que denuncien la pressió urbanística que permetrà el nou pla. 4 hectàrees de rústic que se reconvertiran en residencial just davant del Camp del Mallorca i fins a Son Serra, fins a la muntanya. Llavors, Son Filanou, que se torna a requalificar com a urbanitzable. Arguments compartits per entitats diverses. Tant el GOP com el Col·legi d'Arquitectes demanen que s'eviti el creixement a costa de les zones rurals, ja que es provocarà un nou impacte i s'incrementarà el col·lapse circulatori als accessos a Palma.